Bon dia. Avui celebrem, o aquest any celebrem un Sant Jordi una mica especial a causa d'aquesta pandèmia que ens està confinant a tots a casa. Però això no ens treu de poder presentar un llibre que per la Diputació de Barcelona ha estat important, que és el llibre, la presentació del llibre Eusebi Güell i Bacigalupi, Poder, Catalanitat, Cultura, Art. Un personatge també molt especial en la història de Catalunya, de la Catalunya del darrer quart del segle XIX i del primer del segle XX. Un home que va ocupar uns llocs en la societat catalana molt important perquè ell mateix tenia com unes grans idees al cap, una gran cultura, una manera d'ajudar els altres a progressar. En aquest sentit hem de pensar que era científic, que era amant de l'art, que era amant de la cultura, que era amant de l'economia, naturalment, el poder li donava alguna cosa, amant de la política i amant de la justícia. És la persona que a través dels escrits que hem fet Xavier González Torán i jo, i a través dels estudis de tota la premsa i de l'escassa bibliografia que hi ha sobre el personatge, hem tret en conclusió. El llibre ha trigat en gestar-se, va començar el 2017, en ocasió de la celebració del centenari de la mort d'Eusebi Güell, va morir el 1918, i per tant aquell any la Diputació de Barcelona va celebrar al Palau Güell una exposició del centenari a càrrec de nosaltres dos, Raquel Lacuesta i Xavier González Torán. Crec que per primera vegada s'unien en un mateix discurs, sense res de novel·la, sense res d'invents estranys i res estrafolari, el que era el personatge en si. Vam descobrir dades molt importants que estan reflectides en el llibre sobre la manera de ser, sobre la manera de comportar-se amb la família, amb els seus conciutadans, al país i amb l'estranger. Un home que va viatjar per tot arreu i que va reunir al voltant personatges de l'època com podien ser músics, pintors, escultors, escriptors, etc., científics, etc. Crec que val la pena llegir aquest llibre, està escrit amb molta cura, sense inventar-se res, tot està documentat i d'una manera, amb un estil en què tant jo com a historiadora de l'art, com Xavier González Torán com a periodista, ens agrada treballar, que és entenible per a un gran nombre de persones. Bon Sant Jordi. Bon Sant Jordi, però vull mostrar-vos el llibre producte de tota aquesta feina de quasi 4 anys. I vull dir-vos també que gràcies a Eusebi Güell hi ha a Catalunya un moment importantíssim en la història de l'arquitectura, que és l'arquitectura que va precedir el modernisme i el modernisme també. Eusebi Güell és precisament i possiblement el personatge més important en donar empenta als arquitectes que van treballar com a precursors del modernisme i com a executors del modernisme. No podem oblidar a Joan Martorell i Montells, no podem oblidar a Lluís Domènech Montaner, hi ha uns quants més, però sobretot Antoni Gaudí. Ja sabeu, tothom sap que Antoni Gaudí és l'arquitecte que va fer moltes obres i de molta diversa tipologia per a Eusebi Güell. Tot això també està recollit al llibre. No podia ser d'una altra manera. Hola, feliç Sant Jordi. Aquest és el llibre que us ha comentat la Raquel Lacuesta que hem acabat de publicar, la biografia d'Eusebi Güell i Bacigalupi. Ja us ha explicat la Raquel la importància del personatge a finals del segle XIX i principis del XX. Jo us explicaré una mica l'estructura del llibre. No hem fet una biografia clàssica en ordre cronològic, sinó que és una biografia feta per les diferents facetes de l'Eusebi, i en aquest llibre podeu trobar un primer capítol sobre la família, els orígens i la descendència de l'Eusebi, després les diferents facetes que va desenvolupar com a polític, com a economista i empresari, com a protector de les arts, dels músics, pintors, escriptors i escultors, i com a principal client del modernisme. Això us permet fer una lectura del llibre no necessàriament lineal, sinó que també serveix com a llibre de consulta
puguem consultar cada tema que us interessi en cada cas. Esperem que us agradi. Moltes gràcies. Feliç Sant Jordi.